Tot aquest camí és tota una ratllada mental, un camí filosòfic de la vida. I sempre et preguntes doncs, si ben bé estàs fent bé les coses o estàs tombant pels camins correctes. No? Jo no, crec que no sóc l'únic que es pregunta aquestes coses. No? Potser és bo haver estar aquí ara fent aquest concert, per exemple? Doncs no ho és. Bueno, doncs, potser que no ho sigui. A mi em passa, jo tinc un sentiment, estic buscant una paraula i no la trobo, que és trobar a faltar una cosa però no te n'adones fins que no la tornes a tenir. Sí, a algú li passa això? No som dones. O sigui, és, per exemple, m'explico. N'hi ha homes. Sí, jo sóc de Mataró, vale? M'estimo molt Mataró i tots ho sabeu. Puc estar a temps fora, però torno a Mataró i faig un passeig per la Riera, no? Allò de baixar, veure els plàtans... L'Alfred sap... És que l'Alfred és molt de Mataró. Però, sabeu el que us vull dir? Allò de dir, hòstia, ho trobava a faltar però no ho sabia. Doncs pues això també em va passar en aquesta situació. I vaig decidir, doncs, escriure una cançó. I és una cançó que vaig escriure en una hora d'autobús. En una hora d'autobús la vaig tenir i no he canviat mai més cap coma. Espero que us agradi. Es diu, quan només hi encaixes tu i sí que parla d'una dona. Enyoro petons, abraçades i cartes, les tardes eternes en un llit de 80, quan encara era un nen i tu m'ensenyaves com volies ser gran i jo no t'ajudava. Trencàvem tabús, ascensors i fronteres, com si res del que fèiem ens tornés a la terra. Amb tots els meus problemes només me'ls ampliaves, sense voler canviar el món vas fer un de perfecte. Buscant el sentit de totes les coses he volgut guardar més de 1.000 bocins, que ara que tot canvi tot un es compliqui. Només hi encaixes tu. Enyoro cançons, somriures i notícies. Vale, alguns d'aquí sabeu que... M'he agafat costillo això de parar la mitja cançó. Alguns d'aquests d'aquí presents sabeu que m'agrada molt un cantautor madrileny que de fet demà presenta disc gratuïtament a Vallecas, si algú... Està per allà, doncs, a Madrid, eh? Opa, Vallecas, sí, Vallecas Libre. Almenys ho fa en un barri obrer. Bueno, aleshores, aquí ho diu, no? Doncs, com si el concert de Serrano mai hagués acabat. Doncs que una vegada vaig anar al concert i això, que sapigueu. No, faré alguna, després més tard tocarem alguna cosa de Serrano. Enyoro cançons en llibres i notícies, com si el concert de Serrano mai hagués acabat. Ja m'havia cansat, tu em volies a la vora, no volies deixar-ho, però estava segura. Oblidàvem cafès, carícies i projectes, aquell viatge fugaz em van fer recordar. Quan miraves enrere i el futur era tendre, quan tancàvem els ulls vaig veure la de sempre. Buscant el sentit de massa coses he volgut guardar més de 1.000 bocins, que ara que res canvi que tot un es somriguis. Només hi encaixes tu. De totes les coses he volgut guardar tot el més petit